Digue'm, bon germà. He pecat. Fa molt temps que vaig al Garbí. Ah, és un pecat molt comú, però no per això no deixa de ser molt greu. Bé, ja està bé que te'n penedeixis. I què hi fas allà? Beure, menjar, xerrar amb els amics, mirar les noies. Ah, mirar les noies, eh? I és veritat que fan uns entrepans molt bons? I tenen la cervesa fresca i bon cafè. I a les nits també deuen posar combinats, oi? Intentaré no tornar-hi, però ho he dit tants cops. Bé, et perdono pels teus pecats, germà. Però no hi tornis. Ara bé, hauràs de resar. No, millor encara. Saps què pots fer? I tornes per última vegada. Demanes un bacon amb formatge ben embolicadet que es mantingui ben calent. I una cerveseta. I que arribi ben fresqueta. I m'ho portes. Ho tastaré per saber si és pagat. Tingui pare. Oh, fantàstic, fill meu. Ja te'n pots anar. Estàs perdonat. Ah, una última cosa. Mentre faig el tast, he sentit dir que fan un cafè amb molt de cos i un gran aroma. A un mes de Déu estàs perdonat, fill meu. Garbí, un moment irresistiblement feliç.